sectorial convocada ahir, dilluns 21 d'octubre, la Conselleria ens havia presentat un esborrany segons el qual la carrera professional es pagava en retroactivitat a l'1 de setembre. UOP Ensenyament va pressionar i va aconseguir que se canviés això i que la Conselleria pagués en retroactivitat a partir de la data del compliment del sexenni. Per tant, totes aquelles persones que han complit el sexenni entre el 16 de setembre de 2023 i actualment cobraran no a partir de 1 de setembre, sinó en retroactivitat a la data del compliment del sexenni.